Ja portem dies, i de fet a xarxes ho hem anat seguint, amb el tema de la neteja a la ciutat, per a poc anar intentant tenir una ciutat més neta. Sabeu que evidentment es tracta de netejar i estem fent un enorme esforç, però sobretot també es tracta de no embrutar o d'intentar embrutar el menys possible. Un dels temes que ens costa molt arreglar és precisament, i molts de vosaltres a les xarxes m'ho aneu dient cada dia i quan em trobeu pel carrer també, és el tema de deixar les escombraries dintre dels contenidors. És a dir, no sé què ens passa a les ciutats, no sé què ens passa a la gent, que ens costa molt deixar les escombraries a dintre dels contenidors. Com que ho hem explicat moltes vegades i ho hem dit moltes vegades, per desgràcia al final només ens queda començar a posar multes. I per això us volia fer aquest vídeo també per explicar-vos que portem ja més de 70 multes posades en aquests últims mesos. Aquestes multes van de 400 a 4.000 euros, per tant, ull, que són diners, de gent, inspectors de via pública que van de forma anònima per la ciutat, han començat a multar gent que no fa bé les coses. Us ho expliquem perquè no ens agrada multar, perquè no és el que volem fer, perquè el que volem és que la gent sigui cívica, el que volem és que la gent ajudem a tenir aquesta ciutat neta, però si al final no ens queda més remei, anirem fent aquestes inspeccions, com us dic en portem més de 70, hem començat per les multes més lleus, de 400 euros, però si veiem que hi ha reincidència i que no ens en sortim, haurem d'anar augmentant. Des d'aquí una nova crida al civisme, també dir-vos que si hi ha algun punt de recollida on falti contenidors, on estigui ple, que també ens ho dieu, perquè el que farem és reforçar-ho, però sobretot el que volem entre tots és tenir una ciutat més neta perquè al final la puguem disfrutar plegats.